Com estem? Estem encantats d'estar amb vosaltres una altra vegada. Mireu, jo m'estava prenent una infusió d'aquesta de regalèssia i menta, que va molt bé per la circulació, dona força, vitalitat i energia, però ah, com que fa fresca i plou i hi ha boires i aquesta època d'hivern, generalment veieu aquí el pebre picant, agafa una petita quantitat, una petitíssima quantitat, i la tiro dintre, veus? Una petita quantitat i la tiro dintre. Ja està. I amb això, ben remenat, davant dintre anar bevent, notareu una gran milloria per a les persones que teniu les extremitats fredes, els peus freds, les puntes dels peus i les mans fredes, i teniu mala circulació i teniu les tensions baixes. Així que amb això trobareu molta milloria. Apa, vinga! Aloe vera.